que s'ha obert una compte d'OnlyFlams. Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui estem aquí perquè hi ha una de les actrius de la saga original de Harry Potter que s'ha obert una compte d'OnlyFlams. Sí, ja ho sé, això acostuma a ser un canal seriós. El que passa que tenia ganes de portar una mica de salseig. Molts de nosaltres ens pensem que tots els actors que van passar per la sèrie de Harry Potter estan forrats. I la veritat és que aquest no és el cas. I si us esteu preguntant qui és aquesta actriu que s'ha obert aquesta compte, doncs ha sigut la Jessie Cave, que segur que la recordeu com la Lavender Brown a les últimes pel·lícules de la saga. Ah, ho veus? Nota la meva presència. No pateixis, ronronet. Sóc aquí. Sóc aquí. La veritat és que l'actriu sempre ha anat tinguent papers, però han sigut papers així bastant petits, no? Per exemple, ha sortit a Pride, també ha sortit a Black Mirror, però en general ha tingut una carrera bastant inestable. I és per això que ha decidit, doncs, que OnlyFlams és la solució econòmica als seus problemes. I ara tots us estareu preguntant, val, doncs això vol dir que la veurem conilla. No, la resposta és no. Ha dit que s'aprofitarà d'un ninxo de mercat que hi ha, on bàsicament doncs, farà que els seus subscriptors paguin per veure-la com es pentina els cabells. Això ho va anunciar tant al seu Instagram com també al seu podcast Before We Break Up Again. I'm starting an OnlyFans. Yeah. Right. Hair stuff. Yeah. So stuff like this. Right. Just going like that. That's the kind of thing. Have you read about this? Is No. this a thing? The best quality hair sounds. You need to hear the brushing. Is that what people like? The sounds, yeah. So you should mic it probably. I know, but I can't afford a mic. Swishing it and... Well, don't do it. Don't give it away for free. No, but I need to tell people what I'm offering. You like it, as in like in a sexual way. Well, it is a fetish, Yeah. I think. I hope. Slutty Mormon. Like I'm going for kind of like a very pure aesthetic. Like I could hide behind it. Yeah. What are you hoping for from all this? And just very sensual stuff with my hair. Okay. I think this could make the big bucks. Any feet or bums and anything like that? No. I think you should get your bum out. Us haguéssiu imaginat mai que els actors de la saga de Harry Potter, encara que fossin secundaris, acabarien fent aquestes coses i no tindrien una estabilitat econòmica? Jo, sincerament, moltes vegades m'he pensat que estaven tots forrats. I em sembla que amb això queda més que demostrat que no és així. De fet, aquesta no és l'única actriu que ha hagut de recórrer a aquesta plataforma, sinó que si heu mirat Mujeres Desesperadas, segurament us sonarà l'Adrea de Mateo, que va decidir doncs, obrir-se aquesta compte i va explicar que ho va fer perquè li estaven a punt d'embargar la seva casa i, evidentment, no volia, i la seva solució va ser obrir-se una compte en aquesta plataforma. Tot i així, la Jessie Cave no està desvinculada del món del cinema per res del món, i és que aquest any estrenarà dues coses. Irònicament, participarà en una producció animada que es diu The Potters i també formarà part d'un drama independent que es diu The Thing with Feathers. Molt bé, Potterheads, això ha estat tot per avui. Deixeu-me aquí als comentaris què en penseu de tot això i ens veiem a la propera. Malifeta feta, adeu, adeu!